Els que ens aneu seguint a la càtedra sabeu que nosaltres tenim una quasi obsessió amb què volem que el nostre territori sigui declarat un territori socialment responsable. Si nosaltres no arribem a tot el teixit social, no podrem declarar un territori socialment responsable, perquè això no depèn de les institucions, depèn també de cada un de nosaltres i depèn de les persones. La salut, diu, és bàsicament una estructura social que es crea a través de la interrelació entre la gent i els seus entorns en el procés de la vida diària, on la gent viu, estima, aprèn, treballa i juga. Quan fa anys vam començar a parlar de responsabilitat social de les empreses, hi havia gent que es pensava que això només era per les grans empreses. Però aquí perdíem una oportunitat. Si aconseguim que hi hagi una diversitat d'organitzacions, empreses grans, petites, mitjanes, entitats veïnals, de persones amb discapacitat, universitats, etc., comerços, si hi ha entitats diferents que incorporen aquesta visió avançada de la gestió, arriba un moment que fins i tot podem arribar a fer que aquests valors de responsabilitat, de sostenibilitat, acabin sent un atribut de marca del propi territori. I el que vam fer en aquest projecte, en aquesta iniciativa d'edificis positius, és intentar fomentar una idea. I és que hem de crear comunitats en les quals les persones puguin viure positivament l'experiència de ser veïns i veïnes. Qui el pensa al món dels edificis? Els arquitectes, els urbanistes? Nosaltres volem involucrar la ciutadania, perquè és molt important. Estem plantejant la manera com viurem a les ciutats, la manera com decidim ser feliços i viure en comunitat. Aquesta gent que tenim o que teniu inquietuds, potser en temes diversos, volem estirar del fil i us volem convidar a ser activistes. Que allò que ja feu potser a casa vostra o a l'empresa on esteu, que també ho feu posant la mirada en la comunitat. Que pensem que la comunitat l'hem deixat de perdre i que podem fer-hi moltes coses, tant socials com ambientals com energètiques. Per tant, és activar aquest sentit de ciutadania entre les persones. Què fem perquè això vagi més enllà? Perquè no ens quedem només amb una acció de divulgació del concepte. Doncs estem parlant amb ajuntaments a tot Catalunya perquè poder intervenir d'una manera més sistemàtica en barris, pobles, ciutats, perquè pugui haver-hi un acompanyament i perquè pugui haver-hi un salt. Estem treballant aquest projecte amb empreses. Com? Doncs convidant els treballadors de les empreses a ser veïns positius i veïnes positives. Perquè a aquesta empresa li agrada ajudar a desenvolupar habilitats socials i comunicatives i de lideratge amb els seus treballadors. I això ajuda a crear, a millorar el clima a la pròpia empresa, a desenvolupar idees, a fomentar la creativitat, i això finalment acaba tenint un retorn per la pròpia empresa. Escolta, ja que estem fent això per l'edifici, i això no podríem també fer-ho a l'empresa? Que el que trobava important amb el tema dels objectius de desenvolupament sostenible, diguéssim, era interioritzar-los, que aquests són els passos que estem fent, que hem de ser tan modestos com ferms, tots hem de ser actors de canvi, des de cadascun des d'allà on podem, començant des del pis de casa. Com és que a la universitat tenim molta facilitat per tenir contacte amb el territori, per com som, per on som. Tenim molta relació, per tant aquest és un punt fort de la Universitat de Girona respecte d'altres i que si el canalitzem bé en el sentit de les aliances, actors socials, administracions, veïnatge i tot, podem ser petits però molt forts, molt potents. La transversalitat, tots els nostres enginyers han de tenir humanitat, humanisme. Tots els nostres metges han de tenir ètica, tots els nostres humanistes han de saber tecnologia. Aquesta transversalitat és cosa nostra. Ajudeu-nos a tirar-ho endavant i gràcies per estar tots aquí. Seguim parlant, seguim fent xarxa, perquè com s'ha vist aquí no és d'una professió, sinó que és un tema que tots podem sumar i tots podem anar-hi fent.